Avui recordem 4 artistes de la nostra cultura nascuts el 20 i el 22 d'agost. 20 d'agost. Joaquim de Cabanyes i Ballester. 1799, Vilanova i la Geltrú. Pintor paisatgista que va treballar sovint amb l'aquarela i la pintura sobre taula. Va representar especialment paisatges de Mallorca i de Vilanova i la Geltrú. Josep Nin i Tudor. 1840, o Vendrell. Pintor conegut com el pintor dels morts pels nombrosos retrats que va fer de persones difuntes. També va destacar per les seves grans composicions de temàtica històrica. Eduard Ferrés i Puig. 1872, Vilassar de Mar. Arquitecte municipal de diverses poblacions del Maresme que va contribuir a transformar els seus espais públics i urbans. La seva arquitectura mostra l'evolució cap a les noves formes de la modernitat. 22 d'agost. Josep Albertí i Coromines. 1913, Sant Feliu de Guíxols. Pintor conegut popularment com Pitu i profundament vinculat a la seva ciutat natal. Els seus paisatges, marines i interiors destaquen per la força del color i un estil proper a l'expressionisme.